Avui som a la biblioteca i explicaré una història superxula. La història d'en Patufet. Bé, no, la d'en Patufet no, que tothom la sap. Però explicaré coses d'en Patufet que hi ha gent que no ho sap. Perquè en Patufet, que ho sapigueu, tenia dos germans més. Ell era el petit, però després hi havia el germà gran i el germà mitjà. I a més explicaré una cosa que li va passar a un gegant. En Patufet, sí, va guanyar a un gegant una vegada que s'hi va barallar. Poca broma, eh? Són misteris dels contes.